Bibliocurs 2017 arriba a la seva fi. Un festival celebrat per tercera vegada a la Biblioteca Sant Gervasi Joan Maragall, on aquesta vegada ha rebut més de 450 curtmetratges. Durant dues setmanes s'han pogut veure temàtiques diferents i molt interessants, com el documental guanyador del Premi Barcelona en curt Buenos Días España, de Sara Pisos, Irati Cano Alcaín, Carlos Reyes i Maria Barceló. I va sobre una hermandad de antiguos caballeros legionarios y también aficionados a la Legión Española que se reúnen todos los domingos a practicar y ensayar desfiles, marchas. Fue una experiencia intensa porque estuvimos primero unos meses yendo solo al sitio, conociendo a la gente, acercándonos un poco. También es un grupo que está bastante cerrado al exterior y a la gente nueva, entonces había que ganarse la confianza. A medida que que ellos iban abriendo un poco, pues empezamos ya todo lo que era el proceso de rodaje. Entonces, eso era una experiencia que iba cambiando, ¿no? Al principio estábamos más distantes, observando. Una de las cosas que siempre dijimos es que no estábamos allí para contraponer nuestras ideas, sino para conocer lo que pensaban ellos. A la categoria Barcelona en curt es va fer una menció especial pel curtmetratge La fuga de los 45, de Cristina Camaño, Carlos Fernández, Eduardo Ortiz, Javier Málaga i Arturo Aguilar. En el Premi Megacurt va ser per Elena Molina amb Congete Petit. I explica la història del Malón, que és, bueno, va tenir un passat una mica complicat com a nen soldat, es va escapar i ara és un dels marionetistes més importants a Àfrica de l'Oest. Llavors, a través de les marionetes és l'única manera que ell pot una mica com enfrontar-se a aquests records de guerra i de tot el que li va passar. També una menció especial a la categoria Megacurt a Les dones sàvies de Sant Cosme, de Celtia Autorino. En el Premi Bibliocurt Jove va ser per Caibigan, realitzat en el marc del programa de cinema en curs pels alumnes de segon d'ESO de l'Institut Milà i Fontanals. I finalment, es va otorgar el Premi del Públic per Ringo, d'Adrià Pagès Molina. Jo crec que bàsicament, bueno, el que deia la Nelly, que ha estat, no va ser fàcil en el sentit, sobretot que era una selecció amb bastants curts interessants, bastant potents, molt àmplia i amb temes molt diversos, formes molt diverses, amb la qual aquí és difícil, diguem, triar, diguem, un patró a seguir. Ara bé, jo també crec que hem buscat una mica alguns curtmetratges o hem triat una sèrie de curtmetratges que hi ha una proposta estètica, jo crec que bastant important i que en certa manera estem davant d'obres que, tot i el seu format breu, podríem dir, apunten una sèrie d'elements estètics, també narratius, de discurs, narratius... Uns autors darrere, no? Com que hi ha una mirada. Exacte. Hi ha una mirada que deies, val la pena premiar-la, no? Des de Biblioteques de Barcelona estem molt contents de com està evolucionant el festival, no només perquè any rere any augmenta la qualitat dels candidats que es presenten, sinó perquè les aliances que anem teixint amb els agents del sector i amb els agents territorials cada cop són més sòlides i, per tant, això dona garanties perquè aquest festival es consolidi i tingui una projecció en anys a venir. I, per tant, aquí entenem que hi ha un treball d'alta qualitat que cal estimular i més tenint en compte l'escenari on ens trobem, una biblioteca que, com ha reconegut un dels guanyadors, doncs li ha facilitat l'accés al món del cinema, doncs facilitant-li la visió de pel·lícules, però també des del punt de vista que la lectura, la literatura, doncs també ha estat promotora de cinema i, per tant, aquí la conjunció entre biblioteca, lectura, i creació, creació cinematogràfica, doncs és una simbiosi molt, molt adequada i estimulant. La Biblioteca Joan Maragall és un clar exemple de com les biblioteques són de la gent que les fa servir i de la gent que hi treballa. Gràcies a aquestes iniciatives està especialitzada en el món de l'audiovisual, que fa que any rere any activitats com el Festival de Cinema segueixi creixent i consolidant-se en el districte i en el món de l'audiovisual de Barcelona.